Moltes gràcies, senyor president. La seva obligació és fer una lectura negativa de la situació de la Conselleria de Sectors Productius. La nostra, però, és invitar-la a que abrace l'optimisme amb la que, diguem, aquesta conselleria treballa i sobretot amb els resultats que s'estan tenint en l'economia valenciana. La conjuntura econòmica no podem negar que és favorable. Els i les valencianes, en general, en aquests moments estem vivint un poc millor que en l'any 2015 i em referisc a les dades del discurs del president d'ahir. L'atur en 2018 està en un 15,3, 187.000 persones han recuperat o han trobat treball i s'ha recuperat la meitat del treball que es va destruir durant la crisi. Per tant, la situació econòmica és millor i la situació de les famílies valencianes és millor. Quin és el paper de l'administració en aquesta conjuntura? Pues en primer lloc, oferir un recolzament solvent i estable. Un recolzament solvent i estable en quant al treball de l'administració per a ser un generador i un mobilitzador de l'activitat econòmica i també un esforç important en la inversió al respecte d'allò que necessiten els nostres sectors productius. Per exemple, en indústria, des de 2015 hem passat d'un pressupost de 10 milions a 21,1 milions, a 53,8 milions en 2017 i finalment en 2018 a 57,3 milions. I en què s'ha traduït això? Quins resultats ha obtingut aquesta gestió? Pues que en la Comunitat Valenciana en aquest moment s'està generant la meitat del treball del sector industrial de tot el territori espanyol. Per tant, hi ha treball i n'hi ha resultats d'aquest treball. I en què més s'ha centrat aquesta conselleria? S'ha centrat també en actuar sobre l'urgència. I quina és l'urgència? L'urgència són les persones aturades en el País Valencià. S'hem centrat en reorganitzar la conselleria per tal, o la conselleria s'ha centrat en reorganitzar-se per tal de poder rescatar el màxim nombre de persones possible. I crec que ahir també s'han aconseguit bons resultats. I els avalems són una bona prova de precisament aquests resultats. La desocupació, per exemple, entre els joves ha disminuït un 30,6% i l'ocupació també en aquest sector ha crescut un 12,6%. En la Valent joves s'han atès a 22.800 persones, joves totes. I en la Valent joves plus han pogut trobar treball 3.500 joves en la seva primera edició i 5.400 en la seva segona edició. I un treball relacionat amb l'administració pública i un treball que reforça l'acció de les administracions per tal de reforçar l'economia. Són treballs d'alta qualificació, són treballs que permeten a la nostra gent iniciar un desenvolupament de la seva vida professional i, per tant, no sols hem rescatat persones en qualitat, sinó també en quantitat. Així mateix, l'Avalem Experiència ha atès, que són l'altre col·lectiu amb major dificultat per tal de trobar un treball, les persones de més de 55 anys, l'Avalem Experiència ha beneficiat a 54.000 persones i ha aconseguit que 1.300 persones d'aquest col·lectiu troben treball sin telèfonos rojos mediantes. En aquest sentit, podem dir que els resultats de la Conselleria de Sectors Productius són positius. I podem dir també que s'ha treballat de manera positiva al respecte dels autònoms, perquè en 2016, una volta constituïda la mesa de diàleg dels autònoms i una volta escoltades les seues necessitats, en l'any 2017 ja es va establir una primera línia d'ajudes d'1,7 milions d'euros i en l'any 2018 també s'ha pogut, a través del CERVEF, destinar altre 1.650.000 que ajuda tant a el col·lectiu dels autònoms i sobretot al col·lectiu de les dones autònomes, que és el més desafavorit. Estem, per tant, malgrat el seu panorama catastròfic, davant d'una conselleria que aconsegueix resultats. I estem, per tant, davant del treball que crec que s'ha d'agrair d'uns tècnics i d'uns funcionaris i també d'una gestió política d'aquesta conselleria que, malgrat la precarització amb la que es troba treballant per causa de l'infrafinançament està donant uns resultats que al final es tradueixen en una millor atenció als ciutadans valencians i valencianes. Mira, li recordo una cifra, senyors de Ciutadans. Euskadi destina 1.000 milions d'euros cada any als seus sectors productius. 1.000 milions. Aquesta conselleria
supera apenas els 300 cada any. I amb aquests recursos, amb aquests poquets recursos, s'estan gestionant de tal manera que en aquest moment el País Valencià està a punt de superar el 20% del PIB en la indústria, que això és un indicador de desenvolupament i d'ocupació d'alta qualitat. Per tant, crec que amb xifres queda aprovada l'eficiència i l'eficàcia d'aquesta conselleria i que, per tant, queda fora de tot dubte i queda un poc revalidat aquest anàlisi tan catastròfic que vostès realitzen. Simplement dir-li que, efectivament, el fet de que ara s'estiga treballant bé amb els recursos que se tenen i s'estiga tenint l'eficiència que s'està tenint, que entenem que és excel·lent, sempre se pot millorar. I, efectivament, tot allò que des del Parlament se li puga traslladar a la conselleria, que faça que la conselleria funcione millor o que li marque fites a la conselleria per tal de que puguem atendre millor a aquests col·lectius que necessiten dels serveis de l'administració pública, ho farem i ho recolzarem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria. Senyors de Ciutadans, vull recordar-los que al voltant de 1.000 persones autònomes estan beneficiant-se ja de les ajudes que s'han tramitat en esta conselleria. I efectivament és per això que hem arribat a un acord en la transacció, perquè sí que està clar, sí que és necessari que tots aquells usuaris dels serveis d'ocupació o que se beneficien d'alguna ajuda de l'administració pública tenen que tindre ben clara una calendarització i tenen que tindre ben clara, diguem, una estabilitat a l'hora de la execució de tots els programes que se dissenyen a través de pressupostos. I estem d'acord en això i efectivament ho hem transaccionat i ho anem a votar a favor. Però el que no podem confondre és allò que se planifica amb allò que s'executa. Hem de tindre en compte que per avaluar el funcionament d'una política o no se tenen que mesurar els indicadors i se tenen que mesurar aquelles persones a les que arriba aquesta ajuda. I entenem que amb l'exposició que nosaltres hem fet podem concloure que l'ús d'uns determinats recursos ha arribat a una determinada gent de la forma més eficient possible, que efectivament, si tinguérem més recursos, amb l'eficiència en la que se treballa, podríem aplegar a moltíssima més gent i que efectivament se treballarà per a poder aplegar a moltíssima més gent. Però el que vostès no poden retraure-li al botànic és que este govern no està treballant per a oferir una oportunitat de desenvolupament a tots els valencians i les valencianes. Els nostres indicadors en quant a economia i els nostres indicadors en quant a la generació d'ocupació han millorat, per tant, les nostres polítiques estan sent positives. Moltes gràcies.